continus que ni fan ni deixen fer. I evidenciem dos formes ben diferents de treballar. És a dir, nosaltres primer hem d'acabar de construir bé un pla que tinga, que cobrisca un gran, una gran part de necessitats que tenim com a localitat, però també el que és Llíria, que ha de tenir aquesta vocació de capitalitat que la tenim que recuperar en absoluta convicció. Vale, entonces són dos formes. Uns presentaven sempre primeres pedres, maquetes i no sé què, i mai feien res, i nosaltres treballem fins a estar segurs de que el que presentem realment és viable i té totes les garanties i té tota la col·laboració institucional en sentit ample per a poder-les materialitzar en el plaç més breu possible. Per tant, també estan fent estar treballant i treballant i tindre inclòs el que és necessari. On vols volcar-te, tindre tota la informació tècnica que te diga si és possible o no. I en el conjunt del Prat, que jo tingui la sort d'estar en el govern que va aconseguir la reversió al municipi de Llíria, en els 90, era regidor d'Urbanisme, avui, 25 anys després, és que no sabem si ens tocava enderrocar la majoria dels edificis. Mentre no hem tingut estudis geotècnics, mentre no hem tingut els anàlisis estructurals dels edificis, i que sapien que realment això és rehabilitable i que no ens tocava enderrocar-lo com anem a enderrocar un edifici per la humitat que té el subsol, i això, pues, anem a enderrocar-lo i no se reposarà. Vull dir-te, l'anem a enderrocar en dies, també. Vale, pues això és la forma de treballar nostra. Primer, tenim tota la informació, sabem què és el que se pot fer, travem la col·laboració entre les administracions i després ho presentem a la ciutadania. Alguns el que no pretenien és que frustrar-ho, perquè sabíem que estàvem treballant en això, intentant, des d'una mentira, que poguérem tindre pressió com per arrugar-se i no continuar treballant. Dit això, què hem presentat avui junt a la vicepresidenta del Consell, junt a Mònica Oltra? L'actual conjunt del Prat té tres espais clarament diferenciats, que són un poble que vos fem arribar ara sobre un plànol. Uno, que és tot per a una diguem, línia de formació, on tenim les nostres brigades, que n'hi ha que invertir molt perquè també està en situació, veritat, no la desitjable, i on hem anat acreditant taules, que estem aules per a poder assentar tallers d'empleo. O sigui, una part dirigida a la formació, però no tallers d'empleo a les convocatòries. Volem que siga un lloc de formació permanent on en col·laboració amb les empreses que estem treballant també puguem fer la formació ad hoc que garantís empleabilitat a allò que, diguem, els llocs de treball que les empreses demanden. I aquesta part la tenim ben encaminada. La part central és la que volem convertir en un gran espai de serveis sociosanitaris, diem abans, però jo dic assistencials. I és on va este centre de menors que hem presentat, que és en un edifici només de tots, en un edifici ben xicotet. La vicepresidenta diu que com dir, per el ràtio i per la seva superfície només cabrien 30 menors. És un centre de recepció per a poder després encaminar a aquests menors als serveis, a les dotacions on puguen atendre-los, bé d'acollida, bé d'adopció, bé a centres especialitzats, és a dir, que no van a estar escolaritzats en Llíria. És ese servei de xoque que té que atendre quan un menor està patint una situació traumàtica. Val? I, junt a aquest centre, estem treballant en un alberg de joves per a poder-lo posar en la red europea d'albergs juvenils. Estem treballant per a poder tindre aquesta residència que diuen que és la gran demanda, però nosaltres li diguem que serà per a un centenar de places, però és aprofitar els recursos professionals i d'espai perquè n'hi ha una part centre de dia per a persones majors i una altra part centre de dia per a persones amb diversitat funcional. El propi centre ocupacional que tenim ahí, dotar-lo per a que pugui tindre més atenció i probablement pugui tindre també vocació comarcal. I ubiquem allí, a més, el que tenim una necessitat imperiosa de tindre brigades d'extinció d'incendis, brigades d'emergències, perquè realment som un dels termes més grans de l'Estat i allí podria tindre un lloc d'articulació molt clara. Queda un altre terç de tot el conjunt del Prat, on avui ja n'hi ha una església de l'ètnia de col·lectiu de l'ètnia gitana, on també n'hi ha altres associacions, que també volem això adequar-lo per a que les associacions tinguin un espai en condicions. I per tant és de molt més calat del que pensem, no és ubicar un centre, val? És per fi mirar cap allí 25 anys després i que puguem fer inversions que tinguin projecció en el temps i que donen serveis de qualitat. I són aquestes les tres figures que volem fer allí. Formació, espai assistencial i espai lúdic d'acollir associacions i d'acollir el nostre teixit associatiu de la ciutat. Avui estem parlant
de recuperar aquest espai, de tornar-li a la ciutat en la major qualitat possible de serveis, i entre ells, en un dels edificis, en un dels va un centre de recepció de menors. Que si tu t'estan dient permanentment ta casa se va caure, tu totes les nits sentiràs ruïdos per tots els puestos i estaràs assustat en ta casa. Per què? Perquè va pertenèixer a una època en el que s'utilitzava determinada vigueta o no sé què. Pues no te poden crear aquesta psicosi, aquesta preocupació permanent. Al revés, uno va, estudia la casa i dius, i dorm tranquil totes les dies. Aquí han estat jugant en els sentiments de les persones, com també a vegades els mitjans no ajuden, sinó que quan hi ha un cas que per desgràcia es viu totes les dies, de dones assassinades, de situacions traumàtiques, de violència, pues pareix que això se mos clava a través dels informatius en les cases i vivim en temors. I si tu te diuen que vas a viure aquesta circumstància, pues normal que altere. Però jo recrimine a qui fa aquesta actitud, perquè en política estem per a fer pedagogia. I se venim a solventar problemes, no a crear-los. Per tant, el que crea problemes i diu troles i fa que la gent patisca de manera innecessària, no sols és un irresponsable, sinó que hem de apartar-lo de la vida pública, perquè la vida pública se ve a treballar i a solventar problemes.